coses que ens fa sentir valencians. En aquests moments de dificultats com els actuals, on molta gent del nostre poble ho està passant mal, no és moment de discussions sobre les nostres senyes d'identitat. És un debat dels que no ens interessa veure la realitat i buscar alternatives de futur. Les nostres senyes són les que hem decidit i són les que s'han decidit democràticament. Per tant, són les que ens representen. Ho tenim clar i assumit per anar junts a superar qualsevol adversitat. Avui, 9 d'octubre, els representants de la ciutat, dels ciutadans, hem de celebrar les nostres forces i el nostre temps en donar solucions a aquesta situació que estem vivint. Cal centrar-nos en això. Cal donar respostes el més ràpid possible a una societat que necessita del nostre treball i dedicació per a trobar solucions a tots els seus problemes. Units i en clara voluntat de servir a un poble. En aquest acte d'avui, l'Ajuntament de Vinaròs vol estar present en la celebració com a ciutat valenciana que, a pesar de les discrepàncies ideològiques, absolutament respectables i legítimes, són capaços d'intentar estar units per a donar exemple a la societat de que amb l'esforç de tots podem sortir d'esta situació, de la crisi. I finalitzo aquest Parlament amb la mirada posada en el futur, en l'esperança i en el desig de que en la voluntat i la reflexió trobarem la força necessària per a continuar impulsant el nostre poble el més lluny, demostrant una vegada més que remant tots junts som capaços d'aconseguir aquest repte, sumant i sentim-nos orgullosos de ser valencians. Moltes gràcies, visca Vinaròs i visca la Comunitat Valenciana. Cantiste amor.